Terrassa es prepara per a la 14a edició de la Fira Modernista. Els obrers i obreres seran els protagonistes aquest any. Entre les novetats, una manifestació obrera i feminista o la transformació de la Plaça Vella en la Major, Plaça Major. Una quarantena d'alcaldes demanen a les entitats bancàries sensibilitat social. Reclamen que no s'aturin els processos d'acord amb els ajuntaments, tot i la suspensió cautelar de la llei antidesnonament. Jordi Ballart ha portat a la delegació de govern 136 expedients de terrassencs afectats. El Terrassa Futbol Club vol tancar la permanència definitivament davant el Morell. Un triomf de l'equip agrenc permetria sumar 47 punts i en funció dels resultats que es produeixin en la penúltima jornada no dependrien dels descensos compensats procedents de la segona divisió B. En bàsquet femení, la JET participa a la final a 4 de Banyoles. L'equip terrassenc debuta dissabte a la primera semifinal de la Copa Catalunya contra el bàsquet Almeda. La plantilla va sense pressió i creu que el factor psicològic serà determinant. Què tal? Bona nit. El temps variable previst per aquest cap de setmana no ha aturat els preparatius de la 14a edició de la Fira Modernista de Terrassa. S'han programat prop de mig miler d'activitats, entre les quals destaca la transformació de la Plaça Vella en la Plaça Major i una manifestació obrera i feminista. Terrassa es prepara per fer aquest cap de setmana un viatge al passat. Aquesta vegada se submergeix en el món obrer del 1900 per conèixer com vivien i com treballaven els nostres avantpassats. És el tema de la 14a edició de la Fira Modernista. Amb un pressupost municipal de 125.000 euros i la col·laboració de 153 entitats, proposant gairebé 500 activitats, la ciutat retrocedirà més d'un segle en el temps. Entre les novetats d'aquest any destacant les corrandes i caramelles, el bateig d'un comboi de ferrocarrils amb el nom de l'arquitecte Lluís Monconill, la transformació de la Plaça Vella en la Plaça Major, les visites al Vapor Ros i una manifestació obrera i feminista. Com en anteriors edicions, també es podrà gaudir de la mostra gastronòmica, les parades, les visites al patrimoni i la presència del Cir Reluí, entre moltes altres activitats. Dissabte i diumenge, la Rambla està tallada al trànsit i diversos carrers es veuen afectats al llarg del cap de setmana quan acullen activitats. Tota la informació sobre circulació, servei d'autobusos i aparcaments es troba al web terrassa.cat/trànsit. I des de el Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica, Canal Terrassa i la Xarxa emeten el programa unmón.cat dissabte de 4 a 6. Oriol Carreras i Pere Puig condueixen l'espai televisiu. Les activitats, horaris i espais i tota la informació complementària de serveis es pot consultar al web firamodernista.cat i en una nova app. Canviem de tema. L'alcalde de Terrassa ha participat a la concentració d'una quarantena d'alcaldes que s'ha fet avui a Barcelona. Ballart, així com la resta d'alcaldes, han fet entrega de la còpia de tots els expedients que quedaran aturats i sense tramitar a causa del recurs interposat pel govern espanyol a l'anomenada llei antidesnonaments. A Terrassa aquesta xifra és de 136. Alcaldes de tots els colors polítics, excepte del Partit Popular, han fet saber avui al govern espanyol que darrere la suspensió de la llei antidesnonaments hi ha milers de persones amb noms i cognoms. Una quarantena de batlles catalans han presentat a la delegació del govern central instàncies on denuncien el nombre d'expedients de serveis socials que hi havia oberts i que a partir d'ara, per la impugnació de la llei catalana, no es podran respondre. Els alcaldes s'han compromès a continuar tramitant els expedients oberts i han demanat a les entitats bancàries que no executin desnonaments. Cal asseure aquestes companyies subministradores per tal d'atendre aquesta necessitat en relació als subministraments, però també cal demanar a les entitats bancàries que tots aquells processos que tenien oberts amb possibilitats d'arribar a acords amb els ajuntaments, que els tirin endavant, que les entitats bancàries tinguin aquesta sensibilitat social. A tall d'exemple, a Badalona n'ha presentat 1.650, l'Hospitalet de Llobregat 2.100, o Barcelona, que ha presentat 680 expedients de persones que podrien ser desnonades.
El sotscap dels Mossos d'Esquadra de l'Àrea Bàsica Policial de Terrassa, Manuel Sánchez, ha estat rebut aquest matí per l'alcalde Jordi Ballart. Sánchez assumeix aquests dies les tasques de màxim responsable de la policia catalana a la ciutat arran de la vacant deixada per l'intendent Antoni Flores, des d'aquesta setmana cap de la policia municipal. Els Mossos d'Esquadra tenen pendent d'anomenar un substitut de Flores, un nomenament que encara podria trigar uns dies o fins i tot setmanes. Sánchez ha anat acompanyat del cap de Seguretat Ciutadana de la comissaria dels Mossos a Terrassa, Francesc Flores. Per part del govern, a la recepció també hi havia la regidora de Seguretat, Maruja Rambla. L'Ajuntament tallarà el trànsit en un tram de l'Avinguda del Vallès, el comprès entre el pont de Montserrat fins al pas de vianants que hi ha a l'alçada del carrer de Xúquer. La raó són uns treballs al col·lector que passa per aquella zona per tal de desembossar-lo. D'aquesta manera es pretén acabar amb les pudors que se senten en aquesta zona per problemes a la xarxa de clavegueram. Això sí, les restriccions de trànsit seran només en horari de matí, de 8 a 2 de la tarda, per evitar retencions en les hores de més densitat de circulació. A Catalunya es desaprofiten més de 260.000 tones de menjar cada any, una xifra altíssima. Això només a les cases i als comerços al detall. El malbaratament alimentari ha estat precisament analitzat en un dinar tertúlia que s'ha fet al restaurant La Trobada. El malbaratament alimentari és el menjar que es perd o es llença al llarg de tota la cadena alimentària destinada al consum humà. Els experts calculen que a Catalunya es desaprofiten 260.000 tones de menjar cada any. Això només a les cases i als comerços al detall. Si s'amplia tot el procés, des del camperol a les grans distribuïdores, aquesta xifra s'estima que s'eleva fins a les 750.000 tones. Les causes són molt variades, a vegades fins i tot imprevisibles, des de l'excés de producció per la bonança climàtica a raons geopolítiques. La trobada al restaurant del Temps, gestionat per la xarxa d'entitats inclusives Alei, ha convidat Ricard Torralba, president del Consorci de Residus, i Paco Muñoz, professor de la UAB i membre de la plataforma Aprofitem els Aliments, a dinar i a parlar sobre aquest tema. Estarem a la taula, compartir experiències i proposant alternatives per un millor aprofitament dels aliments. Hi ha un cúmul de causes moltes vegades insospitades i que no són conscients, que provoquen que el nostre sistema generi molt més menjar que el que realment necessitem, perquè de menjar n'hi ha per tothom. Diguem-ne, podríem alimentar amb tot el menjar que llencem, diguem-ne, el més del doble de les persones que ara actualment estan passant gana al món. Els convidats també han explicat les diferents iniciatives i projectes que es desenvolupen a la comarca per lluitar contra el malbaratament d'aliments. Estem en any olímpic, els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro que s'han de celebrar aquest estiu, però ara us parlem d'una olimpiada molt diferent, una olimpiada de drons que s'ha fet a la UPC i que ha posat a prova la destresa dels universitaris. A la Politècnica han fet un taller per ensenyar als alumnes a crear drons i després han organitzat una competició per posar en pràctica les habilitats dels creadors i les prestacions dels aparells. Si hi ha un objecte tecnològic que s'ha posat de moda recentment, aquest és el dron. El seu potencial a nivell professional sembla cada vegada més evident, però cada dia es van trobant més usos a nivell domèstic i també d'oci. A la Universitat Politècnica han aprofitat les dues vessants. Primer han fet un taller per ensenyar els alumnes a crear-ne i després han organitzat una competició per posar en pràctica les habilitats dels creadors i les prestacions dels aparells. Construir-lo és bastant fàcil, el problema al final està calibrar-lo, fer que funcioni bé a les com tu vols, o que quan hi ha algun petit error, saber-lo modificar. Però com a construir-lo es pot fer inclús en 2 hores. És la segona olimpiada de drons que fan a l'UPC. L'han organitzat aquest divendres en el marc de la Setmana Cultural del campus de Terrassa. Després de construir els seus drons, els estudiants han hagut de superar 2 proves diferents, pujar i baixar en el mínim temps possible i superar diversos obstacles. El control i saber cap on està posicionat i volar respecte a ell és el més complicat. Però és pràctica, això sí. Dels 23 universitaris que han fet el curs aquest any, 15 s'han presentat finalment a la competició.
Una empresa terrassenca ha creat una goma de cabell que repel·leix els polls. És de cotó i polièster al 50% i inclou un tractament de permetrina, una substància química sintètica que actua contra insectes i àcars. El producte no elimina els polls, sinó que en frena la seva aparició. L'empresa terrassenca Stingby ha tret al mercat una goma de cabell que repel·leix els polls. És de cotó i polièster al 50% i inclou un tractament de permetrina, una substància química sintètica que actua contra insectes i àcars. El lligacues antipolls no fa olor ni al·lèrgies i es pot rentar fins a 100 vegades. Està disponible en 5 colors i es ven a la majoria de farmàcies i algunes perruqueries a 7,50 €. Stingby és conscient que la goma de cabell és un producte destinat a les nenes que solen tenir el cabell llarg. Ara l'empresa estudia com fer un producte semblant pels nens. El coletero el que fa és de barrera protectora, és a dir, no treu els polls, però sí que quan la mare fa el tractament aconsellem que ho posi com a barrera protectora, que no n'agafi més. I si la nena no en té, doncs que ho posi per no agafar. Hem fet estudis de laboratori, ja que fem uns articles que es repelen de vectors, com és el mosquit, com és el dengue, com és la paparra, els àcars, els xinxes, el piojo, no? I és un repel·lent de tot tipus de vectors. Sí, sí, està estudiat, certificat i amb bones garanties. En el que portem d'any, Stingby ja ha venut 80.000 lligacues només a l'estat espanyol. L'estiu passat, l'empresa ja va treure al mercat una samarreta antiinsectes que es ven molt bé a l'Amèrica Llatina. Stingby treballa ara per crear mitjons i llençols que també repel·leixin els insectes. L'any 2007 tancava al carrer Gavatxons l'emblemàtica llibreria Grau. Pocs mesos després s'enderrocava l'edifici i s'hi aixecava un edifici comercial de 3 plantes que ha estat 9 anys esperant que alguna botiga l'ocupés. Per fi li ha arribat l'hora i en unes setmanes l'immoble recuperarà vida. La cadena danesa Tiger ha anunciat que hi obrirà una botiga al juny. Tiger ven productes per la llar, oficina, papereria, joguines i articles diversos d'un a 30 euros. Aquesta cadena danesa ja té 16 comerços a tot Catalunya, la gran majoria a Barcelona. A la Rambla de Sabadell també hi ha un que obre de dilluns a dissabte sense tancar al migdia. Tiger és present a 23 països europeus amb més de 600 botigues. Aquest matí hi ha hagut una acció de protesta de la plataforma d'afectats per la hipoteca a les portes del jutjat. La manifestació s'ha fet per donar suport a la Idoia, desnonada el 2008 per Ibercaja. 8 anys després, el banc segueix embargant-li la nòmina per un deute de 39.000 euros. La plataforma es queixa que aquest embargament contradiu la llei d'enjudiciament civil, que el prohibeix en certs casos, com per exemple, quan els ingressos són baixos. Un d'aquests casos, segons la PA, és el de la Idoia, que amb un salari ha de pagar un lloguer i s'ha de fer càrrec de 2 fills i de la seva parella, que té un 40% de discapacitat. La xarxa d'Economia Solidària ha organitzat una xerrada sobre models d'habitatge alternatius. En el col·loqui celebrat a l'Ateneu Terrassenc hi han participat la cooperativa Sostre Cívic, el col·lectiu agarenc Ara Can Casanovas i la plataforma d'afectats per la hipoteca. La xarxa d'Economia Solidària de Terrassa ha organitzat aquest dijous una xerrada informativa sobre els nous models d'habitatge. 3 entitats diferents han abordat la seva visió sobre el tema exposant els seus projectes davant d'una 30ena d'assistents a l'Ateneu Terrassenc. L'acte, presentat pel secretari de la Junta de l'Ateneu, Josep Maria Sanz, ha començat amb la intervenció de Raül Robert. El president de la cooperativa Sostre Cívic ha explicat les línies principals d'un model d'habitatge econòmic i sostenible basat en la convivència i la cooperació tant en projectes urbans com rurals. A part del lloguer i la propietat, hi ha altres formes que fa temps que funcionen en altres països, que són les cooperatives de cessió d'ús. Això vol dir que la gent no és ni propietària hipotecada ni llogatera amb un contracte de 3 anys, sinó que és usuària indefinida d'un habitatge i espais comuns i serveis a través d'una entrada inicial, una retornable, una quota mensual, i té el dret d'ús d'aquest habitatge i serveis, espais, i a més és transmissible a familiars. Després de que l'Ajuntament aprovés en el ple de febrer la proposta de suport a la masoveria urbana, el projecte Ara Can Casanovas va agafar l'impuls necessari per seguir creient en una iniciativa que va començar el 2012.
En Gerard Pla és membre d'aquest col·lectiu, el qual persegueix la cessió d'ús comunitari no mercantilista de la masia de propietat municipal de Can Casanovas, situada a la carretera de Rubí. Volem que es vegi com una realitat que pot ser possible, que és un model d'habitatge que es tracta en el respecte al nostre entorn, en l'educació no tan jerarquitzada i no tan basada en l'educació oficial que reben els nens i nenes. L'última intervenció ha anat a càrrec de tres representants de la plataforma d'afectats per la hipoteca. Davant l'elevat nombre d'habitatges buits que avui dia són propietat d'entitats bancàries, els membres de la PA reclamen un lloguer social d'aquests immobles adaptat a les possibilitats econòmiques de cada família. L'acte ha finalitzat amb un debat participatiu entre tots els assistents. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un Más Barato patrocina els esports. Tenim el cap de setmana aquí mateix, marcat per la Fira Modernista i també per l'esport. Esdeveniments prou importants com el partit que juga al Terrassa aquest diumenge en horari poc habitual al migdia a l'Estadi Olímpic. Joan Gutiérrez, què tal? Bona nit. Bona nit, Francesc. Sí, un horari poc habitual, però esperem que amb la mateixa resposta que va haver-hi el passat diumenge contra el Granollers, perquè el partit és de moltíssima transcendència. I és que la cita contra el Morell serà a les 12 del migdia i amb accés gratuït per a totes aquelles persones que s'apropin a l'estadi. Els de Toni Rodríguez no poden relaxar-se, tot i rebre un equip que ja ha baixat de categoria. En cas de victòria, el Terrassa podria pràcticament certificar la permanència i no dependre dels descensos compensats. El Terrassa Futbol Club afronta aquest diumenge el segon partit consecutiu a casa. Serà a les 12 del migdia contra el penúltim classificat, un Morell que ja fa setmanes que ha baixat de categoria. Un triomf dels de Toni Rodríguez pràcticament asseguraria la permanència. Sumaria 47 punts i, en funció dels resultats que es produeixin en aquesta penúltima jornada, no hauria de dependre dels ascensos compensats procedents de la segona divisió B. Ara mateix, Olot i Pobla de Mafumet baixarien a tercera i l'Hospitalet no té tampoc garantida la salvació. Està clar que partim amb avantatge perquè sembla que som l'únic que dependem de nosaltres mateixos. Llavors això és un avantatge molt important, però no treu que has de tenir l'atenció necessària perquè la setmana que ve pot ser tot el contrari. Llavors sí que no dependríem de nosaltres. Fotografies amb els èxits de l'equip, com les Copes de Catalunya aconseguides, l'ascens a segona divisió o la classificació per al play-off de fa dues temporades a Cerdanyola, continuen ben presents al vestuari. També frases i símbols del club a l'accés del camp. Tot això va ajudar a guanyar el Granollers. El tècnic del Terrassa, però, creu que l'equip ja està motivat per guanyar també aquest diumenge. Jo penso que ara ja el jugador amb aquesta setmana, igual que la setmana passada, sí que venien d'una derrota i li havien de donar aquest plus i saber que ens juguem, ara el jugador ja és conscient, o sigui, ja vam dir que el marge de perdre punts, que ja el vam perdre el dia al Sant Feliuenc, i ara no tenien més marge d'error. Llavors, ells saben que no n'hi ha marge d'error i més motivats que aquesta situació ja no pot haver-hi una altra. Ha sigut un camí dur que no ha sigut gens fàcil i l'equip ha treballat molt bé per fer-ho. Llavors, hem de veure que en dues setmanes no podem perdre tot el treball que hem fet durant 6 o 7 setmanes seguides. El Morell, que ve de perdre per 1-0 al camp del Cerdanyola, porta 7 derrotes consecutives. No té cap al·licient més que evitar el deshonrós últim lloc, que ara ocupa el Masnou. Sobre possibles primes de tercers, Rodríguez ho té clar. Pot ser que vingui primat. Jo sempre dic que una prima per guanyar és totalment lícita perquè un jugador surt a guanyar. O sigui, que sigui... Que jo pensi això no significa que sigui el millor, però jo penso que per guanyar el jugador ha de sortir això. Si a més té aquest incentiu, doncs... Mira, millor per amb ells. El tècnic del Terrassa només té les baixes de Xapi Arnau i del porter Carlos Morales lesionats. José Antonio Fernández Morillo serà l'encarregat de dirigir aquest partit, amb entrada gratuïta, i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. I precisament aquest diumenge, en aquest partit, es podrà escoltar el renovat himne del Terrassa.
El club ha mantingut la lletra i la melodia, però amb un esperit més roquer. El músic Quim Carreras ha elaborat els arranjaments i ha gravat les veus amb els aficionats. Així ha sonat sempre l'himne del Terrassa. I així ha sonat durant la primera sessió de gravació de les veus d'un himne modernitzat, mantenint la lletra i les melodies, però amb un esperit més roquer. El músic Quim Carreras ha estat qui ha rebut l'encàrrec del club buscant un himne que faci aixecar del seient l'aficionat terrassista. L'únic que hem fet és canviar l'arranjament. Ho hem passat, hem fet una versió rockera que és més d'acord amb els temps i amb el futbol, no? El camp de futbol i lliga més un rock una mica heavy que no un tema allò de la sinfònica de Can Anglada, no? Clar. Per fer-ho, Carreras ha comptat amb la col·laboració del guitarrista i productor Quim Serra i del seu estudi, El Cobert. I treballa molt bé el Quim, a més és molt bon guitarra, i dic, Quim, hem de fotre això. I vaig dir la idea i tot això. Realment, jo crec que ha quedat bueno, més bé del que em pensava, francament. 14 aficionats del Terrassa van respondre a la crida del club per posar les veus al nou himne. Poder necessitava una versió una mica més actualitzada, més rockera, que és com s'ha fet, com els arranjos que han fet, i crec que ja et dic que quedarà canyero, quedarà molt bé. Jo ja vaig al camp de futbol i jo de jove doncs, cantava amb una coral, no? I al saber que feien això doncs, em vaig apuntar. Impregna una miqueta com més d'una altra salsa i és bo, és clar que és bo. Tot que sigui renovar-se, no? I en aquest cas l'han renovat i les persones que estan amb el tema musical és perfecte. I nosaltres farem el que podrem. La gravació de les veus s'acabarà aquest divendres a contrarrellotge perquè la intenció és estrenar-lo aquest diumenge en l'important partit contra el Morell. Bé, amb uns espontanis en aquests darrers segons. Més coses. El Club Natació Terrassa està classificat per les semifinals de la Divisió d'Honor Masculina de Waterpolo. Ahir va sentenciar l'eliminatòria amb el Centre de Natació Mataró, guanyant-lo a la seva piscina en el segon partit. El seu rival a la següent ronda serà l'Atlètic Barceloneta, el primer partit el proper dijous a la piscina Sant Sebastià. El Club Natació Terrassa ja està classificat per les semifinals del play-off pel títol a la Divisió d'Honor Masculina de Waterpolo, després de guanyar aquest dijous el segon partit dels quarts de final del banc del Quadis Centre de Natació Mataró. En un partit molt treballat, els de Didac Covacho s'han imposat per 5-6 a la piscina maresmenca, sentenciant així l'eliminatòria. El seu rival serà l'Atlètic Barceloneta, el clar favorit al títol, que ha eliminat fàcilment el Mediterrani. Tal com va succeir en el primer partit, la victòria s'ha decidit per petits detalls en un maig que novament ha tingut un clar perfil defensiu. El Club Natació Terrassa ha anat sempre per darrere en el marcador. En el primer quart, Álvaro Granados i Òscar Aguilar han sabut equilibrar els dos gols del Mataró, però en el segon, els de Beto Fernández han obert escletxa. Marc Orbalán, l'holandès Linaut, Pichichi d'aquesta lliga i Àlex Codina han superat Iñaki Aguilar. Només Fran Sánchez ha marcat per als agarencs, que al descans perdien per 5-3. A la represa s'ha vist la millor versió defensiva del Terrassa. Amb Aguilar inconmensurable sota pals, els de Covacho han portat la iniciativa. Una nova Diana de Granados i una altra d'Òscar Aguilar empataven el partit a 5 amb tot l'últim quart per disputar. En els darrers 8 minuts, els agarencs han seguit intensos en defensa. Jordi Chico, a 5 minuts per al final, feia el 5-6, un marcador que ja no es mouria, tot i la pressió local en el tram final del partit. Contents perquè se'ns ha girat el partit a l'inici, sobretot ja no pel marcador, sinó per la intensitat que tenia el Mataró. Anava dues revolucions per davant nostre, no? Les dues primeres parts, ells han sigut molt superiors a nosaltres. Nosaltres després, la tercera i la quarta, doncs, bueno, els jugadors han sabut ficar-se al mono de feina, com es diu, i bueno, han entrat en partit i bueno, després, quan guanyes d'un, pots empatar com perdre d'un. O sigui, són partits ja molt igualats i hem tingut el resultat favorable. El Club Natació Terrassa tindrà ara una setmana per preparar el primer duel de semifinals
semifinals contra el Barceloneta. Serà el dijous 12 de maig a la piscina de Sant Sebastià. També comencen els quarts de final als play-offs pel títol de la divisió d'honor d'hoquei herba, un nou format que inclou eliminatòria a doble partit, sempre jugant al camp del millor classificat a la fase regular. I ho farà amb doble representació local, tant en la categoria masculina com en la femenina. El campió de la Lliga regular, el Club Egara, s'enfronta a un Taburiente que va salvar la categoria a la darrera jornada. Demà, un quart de dues, hi haurà el primer partit al Pla del Bonaire, mentre que el segon serà a dos quarts d'una. Per la seva banda, l'Atlètic, que va acabar finalment en tercera posició, també tindrà el factor camp a favor en el seu doble duel amb el Complutense. Demà serà a la una i diumenge a tres quarts d'una del migdia. En categoria femenina, els dos equips de la ciutat juguen a fora. El Club Egara ho farà a Sant Sebastià, un desplaçament complicat, tot i que l'empat de l'últim partit al Pla del Bonaire no descarta la classificació de les ratllades per la Final Four. Finalment, el Club Deportiu Terrassa jugarà a les instal·lacions del Júnior en una eliminatòria que es preveu equilibrada. La Federació Espanyola ha establert el sistema de Copa i, en cas d'empat a punts, es tindrà en compte la diferència de gols en els dos partits. Si es manté l'empat, l'accés a la següent ronda es resoldria als shootouts. Passem al bàsquet, perquè la JET se cita amb la història aquest cap de setmana. El primer equip disputa a Banyoles la final a 4 de la Copa Catalunya Femenina. Demà s'enfrontarà en semifinals al bàsquet Almeda. La plantilla garenca viatja sense cap tipus de pressió i no descarta la sorpresa. 9 victòries en 10 partits han portat la joventut esportiva a Terrassa a fer història al club. Aquest cap de setmana, el conjunt que dirigeix Jordi Justribó afronta la final a 4 de la Copa Catalunya Femenina sense cap tipus de complexes. Banyoles serà l'escenari de la competició i el bàsquet Almeda el rival a les semifinals. Serà una experiència nova per a moltes d'aquestes jugadores. Amb un joc que ha anat creixent els últims mesos, l'aspecte psicològic serà determinant per passar a la final. Defensar com elles ens han defensat molts cops, que ens han defensat bastant, molt més intenses que nosaltres a vegades, però això ho canviarem i també crec que és molt de cap, sobretot, perquè has de tenir el cap centrat, no ens hem de posar nervioses. Cuando queremos jugar bien, podemos, pero es en la mente y creo que es lo más importante para ganar. Laura Johnson ha estat clau en el rendiment d'aquest equip, ja que les últimes temporades ha lluitat per no baixar de categoria. La jugadora nord-americana ha estat, sens dubte, la gran sensació de la Lliga. Jo crec que el més important ha sigut la unió i la solidesa del vestuari. Laura Johnson, que ha sigut i serà jo crec que la MVP de Copa d'aquest any, ens ha portat molt, però una cosa superimportant ha sigut que ha fet créixer les companyes. Ella mentalment feia que la seguissin, jugadores que han donat un pas endavant, jugadores que l'any passat no eren importants, aquest any han sigut superimportants. La JET no té res a perdre i molt a guanyar i anirà a Banyoles a gaudir d'aquesta experiència. És un premi, anem a gaudir d'aquesta setmana, aquest cop de setmana ens ho anem a passar bé, ho estem preparant i ho estem preparant bé, però nosaltres no anem a no perdre la final, anem a guanyar-la. I anar a guanyar la final no és el mateix que aquell equip que és favorit i que l'ha d'anar a no perdre. Llavors, és un premi, anem molt motivats, amb moltes ganes, amb molta ambició, conscients de les nostres limitacions, perquè no tenim la plantilla, potser, i la banqueta que tenen altres equips que van allà. El partit contra l'Almeda serà dissabte a les 5 de la tarda. A les 7 jugarà el Joventut Les Corts contra el Cerdanyola. Els guanyadors disputaran la final diumenge a dos quarts d'una del migdia i s'hauran classificat per a la fase final del Campionat d'Espanya de Primera Divisió, competició que dona accés a la Lliga Femenina 2. On sí es podria viure un ascens és al pavelló de Bonaire aquest diumenge a partir de les 6 de la tarda. L'equip femení del Club Natació Terrassa és a només una victòria de pujar precisament a la Copa Catalunya. El conjunt de Vicente Gómez, segon del grup 1 de la primera catalana, rep un grup Bernabé que s'està jugant no baixar. Un triomf, doncs, no només classificaria les agarenques per la final a 4 pel títol, sinó que matemàticament serien nou equip de Copa. En cas de derrota, haurien d'esperar que el Roser i el Sagrada Família, tercer i quart classificat, i que juguen el dia abans, perdin per celebrar aquest ascens. Per la seva banda, l'equip masculí del Club Natació Terrassa juga la permanència a la Copa Catalunya a la pista del Feimat Mataró.
Una victòria dels de Jordi Societs evitaria les dues últimes places de la Lliga que condemnen el descens a la Primera Catalana. En cas de perdre, també ho haurien de fer el Minguella i el Cedis, amb qui tenen l'averaix perdut. No deixem l'esport de la cistella perquè aquesta tarda ha arrencat la 24a edició del Ciutat de Terrassa Cadet que organitza l'Esfèric. Alguns dels millors equips d'aquesta categoria lluitaran per fer-se amb el títol en un dels tornejos amb més prestigi. Les novetats d'aquest any és la presència de dos equips estrangers, el Prahl Txec i el Kaunas Lituà. A més dels anfitrions, participen també l'Estudiantes, l'Hospitalet, el Tarragona, el Manresa i el Joventut de Badalona, el vigent campió i de nou favorit a revalidar el títol amb les absències del Barça i del Real Madrid. L'organització busca un torneig més obert a la ciutat, aprofitant la celebració de la Fira Modernista i per això s'han previst activitats paral·leles a l'exterior del pavelló durant els dies que duri la competició, com partits de bàsquet de 3x3, estants dels patrocinadors i col·laboradors, així com tallers de minyons i geganters de Terrassa. El diumenge dia 8 es jugarà la fase final. Abans del partit, que decidirà el guanyador, a 17:45 de la tarda hi haurà el tradicional concurs de triples i la presentació dels equips. De moment, del que portem d'aquest torneig, l'Esfèric ha debutat amb derrota per 25-83 amb l'Hospitalet, mentre que la penya ha perdut per 61-65 amb el Manresa. I acabem amb un apunt referent a natació, Francesc, perquè al llarg d'aquesta setmana hem repassat la trajectòria de Sara Gascón a l'Europeu de Natació Adaptada que s'està celebrant a Funchal. Doncs bé, per no perdre el ritme, la Sara Gascón ha sumat un cinquena medalla d'or, ha estat en el Campionat d'Europa de Natació Adaptada, com diem, de 100 metres lliures S9, i a més ha establert un nou rècord d'Europa i en porta 3 rècords continentals. És a dir, que jo crec que va molt ben preparada cara a aquests Jocs Paralímpics de Rio. Felicitats, doncs, a la Sarai Gascón per aquest nou triomf, per aquesta nova victòria. I tant, i tant. Joan, bon cap de setmana. Igualment, i bona Fira Modernista. Francesc, vinga, adéu. Plogui o no, una de les activitats que sí que podem gaudir de la Fira Modernista és l'exposició fotogràfica El Cant dels Obrers, una mostra que ha estat inaugurada aquest dijous amb la presència del tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la ciutat, Amadeu Aguado. L'exposició està organitzada per l'Arxiu Tovella i gira al voltant de l'origen del moviment coral a Terrassa vinculat als cors de claver, que van ser la primera expressió de l'associacionisme recreatiu obrer a Terrassa. La mostra es podrà visitar a l'Arxiu Tovella fins al 28 de maig. Amb aquestes imatges acomiadem l'informatiu, desitjar-los que passin un molt bon cap de setmana i sobretot una molt bona Fira Modernista. Que vagi bé, bona nit.